El primer que vaig fer és dirigir-me a recepció i parlar amb el recepcionista, en aquest cas el Jordi, i el Jordi em va posar en contacte amb una educadora social. Llavors a la sala de pactes et criden, aviam, entra, aviam, què et fa faltar? Pantalons, mitjons... Expliques què necessites i mirem si et podem ajudar. Jo quan vaig vindre d'aquí, del carrer, el primer que em va fer falta és la mateixa. El que m'ha agradat de la dutxa és la intimitat que n'hi ha, que cada un té un quarto a la seva dutxa i tens la teva intimitat. I et donen el pack amb la roba, és a dir, amb la roba interior, amb els mitjons, amb els pantalons, la camisa, el jersei, també sabates. En aquesta sala gran és on fem la vida social als usuaris. A parlar amb els companys, a prendre cafè. És molt important perquè et vas relacionant amb persones, és a dir, que no et veus sol. Jo hi utilitzo consigna perquè soc voluntari de consigna. El que guardem aquí és l'únic que els hi queda. És a dir, una persona que ve amb una maleta pot tindre records de la família, un ordenador, documents, coses importants. Llavors tindre-la aquí guardada és molt important per ells perquè la tenen segura. Si no estàs empadronat, doncs et poden orientar, però jo tinc la sort que estic empadronat aquí i m'arriba el correu aquí. Tenim aquí uns ordenadors, pots vindre a treballar amb els ordenadors, a jugar amb els ordenadors. Intenten assessorar a tothom i aquí hi ha una persona en una situació molt vulnerable, passant ja a portar-lo a un equip més expert per solucionar el seu problema. T'escolten i miren de solucionar el problema. El millor d'arrels és el tracte a la persona, és a dir, que t'escolten i es fan càrrec del teu problema. Això és el més important per